Hola, com anem? Avui us parlaré de La drecera, de Miquel Martín. És una novel·la molt interessant. El narrador ens explica en primera persona una part de la seva vida, la part de la sortida de la infància cap a l'adolescència, i el relat se situa més o menys en algun punt de la Costa Brava. I pel que deduïm d'algunes dades de la lectura, doncs cap allà a la dècada dels anys 80. És una història, doncs, que ens explica, doncs, com aquest xicot, aquest noi, doncs, viu amb els seus pares, que són els masovers d'un xalet, d'una família rica, benestant, que ve de la ciutat i que venen a passar els caps de setmana i les vacances d'estiu. I és una novel·la en la qual, doncs, el narrador, que és aquest xicot, aquest noi que està tot just cap als 12 o 13 anys, doncs assisteix a tot el que passa davant de les seves retines d'una forma com si fos un espectador, però també com si fos actor també de la circumstància. La família aquesta benestant que ve a les festes i a passar els estius, doncs és una família doncs típicament de l'alta burgesia, que contrasta una mica amb la forma de vida que té ell i la seva família. Els seus pares són dos persones treballadores, són dos persones humils, que tenen penes i treballs per tirar endavant amb la vida, no? Perquè el sou que reben no és tampoc un sou extraordinari, però que són dues persones honestes i que tenen amb el seu fill doncs, una relació extraordinària, no? El xicot ens va explicant doncs, com actua aquesta família, que moltes vegades és molt contradictòria. En general, també ens explica molt doncs, totes les contradiccions del món, diguem-ne, dels adults. I a la història doncs, apareixen alguns referents. Els referents, la família, sobretot el pare, en Mateu, i la mare, doncs, són dos persones doncs, que per al xicot pràcticament ho són tot. Són el referent de comportament, etc. Però també hi ha els amics, sobretot n'hi ha dos amics, en Llanes i en Torrent, que són dos xicots amb els quals doncs, comparteix jocs, però que també s'inicia a l'aprenentatge de la vida, no? D'alguna manera. Hi ha un altre referent també, que és en Pitu, que és un mosso d'un mas proper, un senyor ja gran, que té doncs, tota aquella saviesa popular doncs, que va comunicant amb el xicot i el va ensenyant moltes coses i molts secrets i moltes preguntes que el noi es fa sobre tot el que li passa doncs, a aquest en Pitu d'una forma senzilla i molt clara, doncs, també el va servint de referent, no? Durant la història, doncs, el protagonista descobrirà el primer amor, evidentment, el sexe, descobrirà també la mort d'un dels personatges, cosa que el trasbalsarà força, i anirà de mica en mica doncs, aprenent doncs, el que és la vida. No? La novel·la és com una mena de viatge, no? De viatge, no sé si dir-li iniciàtic, però un viatge en el qual doncs, el personatge que apareix al principi i el que apareix al final doncs, tenen algunes diferències. Eh? Ha hagut un període de formació, al meu entendre. És una història que està explicada amb un llenguatge molt fluid, molt senzill i molt lligat al territori, amb un lèxic molt particular també, molt agradable, i te l'explica la història com si el tinguessis davant, no? O sigui, és aquelles novel·les que llegeixes i que et sembla que el que t'està explicant, que el narrador el tens al costat, que com si et parlés a cau d'orella, bàsicament, no?
està escrita d'una manera i d'una estructura, doncs, que els capítols són molt ràpids. No és una novel·la gaire llarga i te la llegeixes, doncs, amb molta facilitat, i des del principi del tot atrapa, eh? Jo me l'he llegit res, en dues tardes. És una novel·la, doncs, això, molt ben escrita. Jo crec que molt, molt, molt recomanable, i que crec que us agrada molt. És una novel·la que ha publicat Periscopi, edicions del Periscopi, a la seva col·lecció Escafandra, i és una nova aportació a aquests textos tan, tan ben editats i tan ben triats d'aquesta editorial, que tant tan ens agrada llegir. Doncs res, és una bona lectura, us la recomano, i res, que en gaudiu. Fins a la propera. Adéu-siau.